Avui parlarem de com bellugar una persona amb mobilitat reduïda, utilitzant un seguit d'ajudes tècniques per facilitar els trasllats. Es tracta de bellugar una persona aixecant el mínim pes possible, amb seguretat per la persona i amb seguretat pels cuidadors. Anem a fer un trasllat d'una persona del llit a un altre llit, o d'un llit a una camilla, o d'un llit a una banyera. Per fer-ho, com és una maniobra en què el pes de la persona recau sobre els cuidadors, utilitzarem un material lliscant que ens ho facilita. Per fer-ho necessitem col·locar les dues superfícies a la mateixa alçada, i el següent pas és posar el material lliscant. Per fer-ho hem de posar a la persona de costat, superposem la cama per facilitar el gir, i posem el material lliscant de manera que quedi anticipat el moviment cap a on va. Si la persona ha d'acabar en aquell llit, el material lliscant ha d'anar cap al llit, cap a on va. Posem la persona panxa amunt de nou i anticipem el moviment cap a on anem. El cuidador que està en aquest costat fa una presa a nivell del maluc, l'altra a nivell de l'espatlla, i fa un moviment d'empènyer a la vegada que baixa. Si nosaltres no baixem, el que fem és aixecar el pes i ens podem fer mal a l'esquena. El cuidador de l'altra banda fa una presa amb una mà al material lliscant, que ja té unes asses preparades per agafar-lo, i amb les dues mans fa un moviment que li diem movimiento envolvente, en aquest sentit. El que fa és traccionar la persona. Si nosaltres no fem aquest moviment, el que estem fent és aixecar el pes de la persona. Atención, preparados, ja! Un cop tenim el pacient a la camilla, el que faríem seria acabar-lo de recol·locar. Si volem fer el trasllat d'una persona de la cadira al llit, el procediment seria el mateix. Apropem la cadira al llit, baixem el recolzabraços i col·loquem l'alçada del llit al mateix nivell que l'alçada de la cadira. Traiem el recolzapeus i li demanem que miri el sostre per avançar les natxes. Els peus han d'estar els genolls a 90 graus de flexió i podem anticipar el moviment en la direcció cap a on anem. Ens apropem, tant com sigui possible, i faig pressió amb la meva mà per traslladar el pes de la persona cap a mi. En aquesta posició és molt important fer un gest que li diem un ràpel. No és aixecar el pes, sinó tirar el meu pes cap enrere, fem un parell de forces oposades i pivotem. Mateix pas d'una persona a un lavabo o d'una cadira a una altra cadira. Per fer-ho utilitzarem el giratuto, que el que fa és facilitar el gir. A partir d'aquí, les cames del pacient les col·loquem al giratuto, de manera que nosaltres el que farem serà posar el nostre peu entre els seus peus. Anticipem el seu cos. Fem un ràpid i girem.